que encara l'any passat vaig tenir l'ocasió de ser aquest dia i la senyora, perquè malauradament es troba malament, també aquí a l'Ajuntament quan es va commemorar el 25è aniversari de la creació del fons. Per tant, una mica aquesta és la meva principal vinculació amb aquesta població. Penso que en aquest moment, i d'acord amb el que s'ha demanat, valdrà la pena que m'extingui al llarg d'aquesta estona, que procuraré que tampoc sigui massa llarga, en 3 punts diferents. Primer, tal com em demanaven el Ferran i l'Eva quan he parlat amb ells, l'impacte econòmic i sobretot social de la crisi. Segon, amb una població com és alt, també com vàrem parlar per telèfon ja ho van dir, fes alguna referència a la qüestió de la immigració. I tercer, òbviament, a la qüestió de la independència. Per tant, en primer lloc, impacte social de la crisi, en segon lloc, immigració, en tercer lloc, independència. Aquest és l'esquema que us proposo. Començo amb el de l'impacte social de la crisi. Ens deia en Ferran fa una estona que hi ha gent que s'ho passa molt i molt malament. A Salt, amb altres municipis de Catalunya, amb barriades de Barcelona, amb on vulgueu vosaltres. I la meva percepció és que quan la gent s'ho passa malament és fonamentalment per una única raó que té 2 orígens diferents. L'única raó, com tots sabem, és la de tenir pocs ingressos. I el tenir pocs ingressos pot derivar de 2 qüestions. O bé, perquè no es té feina, o es té feina precària, o segona, perquè falla la política de l'estat del benestar, que sigui l'estat del benestar el que cobreixi les necessitats de la gent. En aquest moment ens trobem davant d'aquests 2 problemes, la manca de feina per una banda i la fallida, o la pràctica fallida, de l'estat del benestar per l'altra. Manca de feina, perdoneu, no cal que ho digui, l'estat espanyol és el campió de l'atur arreu d'Europa. Més del 50% de la gent jove es troba sense feina i el 24% de la gent adulta també es troba en situació d'atur. Això requereix una resposta, per descomptat. I per descomptar la resposta no és una ximpleria anomenada Eurovegas, que quedi clar. De cap manera. Això és veritablement una voluntat de degradar del tot la personalitat. Direm, mira, no ens ha vingut a nosaltres, però els pobres del Corcón patiran les conseqüències. Penso que això no ho hem de voler ni aquí ni enlloc. Hem tret tot un col·lectiu d'ONGs catalanes un document que diu llocs de treball sí, però no a qualsevol preu. És a dir, amb dignitat. No podem crear 50.000 llocs de treball fent les inversions als establiments financers d'aquí, creant un sistema en què es trenquen totes les normatives laborals, es trenquen les normatives fiscals, es trenquen les normatives ambientals, es trenquen les relacions laborals, es promou la prostitució, es promou el joc, es promou tota mena de bestieses. I a mi em fa vergonya, i ho vaig dir-ho públicament, i ho vull deixar-ho clar, que la Generalitat de Catalunya hagi apoyat amb totes les seves forces una expectativa tan dolenta. És vergonyant que s'hagi fet així. I també és vergonyant que com a solució de compromís, ara que això no ve cap aquí sinó que se'n va a Madrid, hagin pactat amb un senyor que és de la pitjor calanya possible, que es diu Enrique Bañuelos, la instal·lació de 4 parcs que no sabem com seran al voltant de PortAventura a Tarragona. Aquest senyor és un dels màxims responsables d'aquest boom del totxo immobiliari que vàrem patir. Va haver de sortir per cames per anar-se'n a Brasil, on no ha fet masses coses positives. I ara, amb un tapís de color roig, el reben aquí. De cap manera. Aquest no és el camí per eliminar l'atur. Però, en canvi, sí que hi ha camins per eliminar els aturs, i sembla que no se'ls vulgui fer cas. Jo sempre he quedat admirat, i aprofito qualsevol ocasió que tinc per explicar-ho, per un cas que es va precisament donar a França ara fa 10 anys. França, en aquell moment, tenia un primer ministre, es deia Lionel Jospin. Aquest tal Lionel Jospin va fer una acció que a mi a hores d'ara encara m'encanta. Va dir que la jornada laboral a França passava de 8 a 7 hores diàries, el qual significava que la jornada setmanal passava de 40 a 35 hores. Lògicament, sobraven 5 hores per treballador. Va agafar les 5 hores per treballador que sobraven, les va adjudicar en els aturats i encara que el que diré algú s'ho pugui no creure, que ho miri als anuaris i veurà que és cert. En 2 mesos, França va eliminar 1.600.000 aturats que hi havia en aquell moment al país. I la gent dirà, però paguem nosaltres els plats trencats, perquè resulta que abans treballàvem 40 hores i deurien cobrar 40, ara ens treballarem 35, en deurem cobrar 35. Som nosaltres, els ciutadans, els que ens fem càrrec dels que tenen atur. No, el govern francès ho va fer molt bé i va dir, escolti, vostè, ciutadà, abans cobrava 40 hores perquè treballava 40.
Ara només cobra 35 perquè treballa 35. Doncs jo, govern, que sóc el culpable, li pagaré cada setmana 5 hores com a persona aturada. De manera que vostè cobrarà 35 hores treballades i 5 hores aturades, el qual pràcticament el portarà, si no les 40, almenys a 39 hores que vostè rebrà de remuneració cada setmana. I algú es preguntarà, i com pot el govern francès assumir el pagament de 5 hores d'atur a tots els treballadors? Molt senzill, perquè ara el govern francès ja no ha de pagar el pagament d'atur perquè l'atur s'ha acabat. És només una qüestió de redistribució. Això que és tan senzill i que alguns països ho han fet, sembla que no hi hagi cap voluntat política de fer-ho. Cap partit polític majoritari, ara no em posaré jo amb independents per salt, però cap partit polític majoritari, que jo sàpiga, ha presentat propostes d'aquest estil. Això ho pot fer-ho el govern. Qui més ho pot fer-ho? El treballador. Repartir el treball és una feina perfectament factible pel treballador. Fa uns anys tenia un alumne que, pobret, mai trobava feina. Un dia em va venir a veure i em va dir, mira, ja tinc feina. Noi, que bé, quina feina has trobat? Te'n recordes el fulanito que també era alumne teu? Sí, doncs mira, aquell va tenir més sort i va trobar feina de seguida quan va acabar els estudis. Però ara volia fer un màster, no tenia temps. Ens van anar tots dos a veure l'amo i li van dir, escolta, no ho podríem arreglar millor, això. No podria ell treballar 4 hores i fer el màster, i jo que no tinc feina treballar 4 hores? L'amo, cosa curiosa, va dir que sí, perquè sempre diu que no. I en aquest cas, ara aquest xicot té feina i l'altre també té feina. Repartir el treball ho pot fer el govern, ho pot fer el treballador i, atenció, ho pot fer l'empresa. A l'any 1983 vaig fer una visita que em va quedar gravada tota la vida. Vaig anar a Guipúscoa i més concretament a Mondragón. Algú ja deu saber que a Mondragón hi ha una cooperativa que en aquell temps estava especialitzada en la fabricació d'unes cocines Fagor, que potser algú recordi. Em van explicar que tenien 35.000 treballadors, però que, com que era situació de crisi, no els hi podien donar feina a tots. La directiva havia decidit reduir la plantilla i passar de 35 a 30.000 treballadors. Ho va presentar-ho a l'assemblea dels treballadors i els va dir, 5.000 de vosaltres al carrer. Els treballadors van dir, 5.000 de nosaltres al carrer, ni pensar-ho. Això és una cooperativa. En una cooperativa, el patró i el treballador és la mateixa persona. No ens acomiadarem a nosaltres mateixos. No ho volem. Aleshores els directius van dir, d'acord, no ho voleu, però d'aquí un any ens n'haurem d'anar tots, perquè això n'hi ha qui ho aguanti. Aleshores els treballadors van fer una altra proposta, van dir, escolta, si tu vols passar de 35.000 a 30.000 treballadors, és que ens estàs dient que ens sobra el 15% de la plantilla, el qual és el mateix que dir que ens sobra el 15% de la massa salarial. El que has de fer és reduir-nos el 15% del sou a tots 35.000, estaràs estalviant la mateixa quantitat i ningú anirà al carrer. Es van apretar el cinturó perquè no és agradable reduir-te el 15% del sou, però menys agradable és que et quedis sense feina. Van reduir-se el 15% del sou tots ells, no van acomiadar a ningú. És més, les èpoques es van girar millors. Tan millors que ja van poder recuperar aquest 15% d'hores que havien perdut i, a més, les circumstàncies van ser favorables i es van ampliar. Tant es van ampliar que a partir d'aquell moment Mondragón es va fer amb una cadena de supermercats que es diu Eroski. No tenen 35.000 treballadors, tenen 87.000 treballadors. És la cooperativa més gran d'Europa i no funciona ni a ningú. I encara, per acabar aquest primer punt, una última cosa. Quan els vaig anar a veure em van explicar que entre ells mantenien allò que s'anomena forquilla salarial, que volia dir que el treballador més baix de categoria i el més alt mantenien un salari de relació de 3 a 1. Director general, 300.000 pessetes al mes. Últim treballador, 100.000 pessetes al mes. Em va semblar un càlcul raonable. Però ara fa un parell d'anys em vaig trobar per Barcelona un xicot i mira per on, xerrant amb ell, va resultar ser un treballador de Mondragón. Li vaig dir, escolta, fa més de 20 anys us vaig venir a veure i em vareu dir que tenia una forquilla salarial. Encara ho manteniu, això? Diu, home, diu, la forquilla sí, però el 3 a 1 no. Dic, sí que anem bé. Diu, perquè han arribat uns directius que volien cobrar bastant, els han dit que sí, i ara finalment en els estatuts figura una forquilla salarial de 9 a 1. Home, dic, de 9 a 1, massa cooperatiu, no em sembla. I vaig quedar un pèl disgustat. Parèntesi, acabo de llegir molt recentment un informe dient que amb motiu de la crisi han reajustat salaris i han fixat els estatuts 6 a 1 i no 9 a 1. Bé o no, però vaja, és el que tenen. Em va semblar
en aquell moment una mica empipador aquest nou, però mira per on, just per aquells dies feia figa una gran companyia de cotxes als Estats Units, anomenada General Motors. Vaig llegir un informe sobre General Motors i va resultar que General Motors tenia una forquilla salarial, però no anava de 1 a 3 ni de 1 a 9, anava de 1 a 750. Em vaig dedicar a mirar si a l'estat espanyol hi havia alguna empresa que anés de 1 a 750. No la vaig trobar, però em vaig trobar una que anava de 1 a 600, que no està malament. Es diu Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentaria. I encara una cosa, el Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentaria té encara un president que es diu Francisco González. A aquest senyor li feia por el seu conseller delegat, un tio molt espavilat, i va dir, si aquest em prendrà el càrrec. I aleshores què va fer? Allò tan típic, a enemigo que huye, puente de plata. I me li va donar una indemnització colossal i un salari de per tota la vida perquè l'home jubilés. L'home es va jubilar. Durant 3 anys, aquesta jubilació daurada ha suposat per a aquest senyor cada mes un sou equivalent a 1.500 vegades la dels treballadors del Banco de Bilbao Vizcaya. Aquest senyor impresentable es diu Goiri Goizarri i fa un mes que és president de Bànquia en successió del senyor Rodrigo Rato. Així anem per aquests mons de Déu. Per tant, la crisi és per a alguns, que quedi clar.